aquesta lectura crítica ens l'hauríem de fer la major part dels grups que formem aquest plenari, però segurament uns amb més intensitat que d'altres. Una vegada més, reiterem la nostra més profunda decepció davant el reculament que ha sofert aquest projecte. Com ja vam dir en el ple de juliol, ens vam comprometre i per tant hi ho devem a Sitges. Repetim el que ja vam dir. Ens és igual el lloc on es construeixi. Des de l'inici hem defensat que la ubicació no hauria de ser pas un problema. Però posin en marxa tot allò que sigui necessari per no deixar caure aquest projecte. Demanem prioritat i demanem celeritat, perquè no s'adormi qualsevol calaix. I si això ha de passar per tenir redactat el pla d'equipaments, doncs no el demorem més tampoc, perquè molts d'altres projectes, igualment també necessaris per a Vila, també en depenen. Caldria preguntar-nos què està passant perquè dictàmens que ja han passat pel ple i amb els seus acords aprovats tornin i es retornin i es retoquin o s'anul·lin i no és la primera vegada que passa. Això significa lentitud a la posada en marxa i despesa de temps i despesa de diners, completament evitable si les coses es treballen bé des del principi. Amb tota la pena del món donarem suport a la revocació d'aquest acord anterior. Quins remeis queden. Gràcies.